Sí, el dia que vaig néixer va ser un dia feliç pels habitants de la sabana. Havia nascut el successor de Mufasa, el rei Lleó, el meu pare. Però hi havia algú que no n'estava gaire content. Scar, em plau comunicar-te la visita del rei Mufasa. Espero que tinguis una bona excusa per no haver assistit aquest matí a la cerimònia. Ui, mira com tremolo. Què ha passat? Sarabi i jo no t'hem vist a la presentació de Simba. Com és això? Ah, era avui. Oh, m'entenc que ho he oblidat. Ho sento molt. Hauries d'haver estat a primera fila. Al capdavall ets el germà del rei. Jo a primera fila fins que ha nascut aquella bola de pèl. Aquella bola de pèl és el meu fill i el teu futur rei, així que una mica de respecte. Scar, no em giris l'esquena. Oh, Mufasa, potser ets tu qui no m'hauria de donar l'esquena. Que posem desafies. El meu tiet Scar no li va fer cap gràcia al meu naixement. El meu pare m'ensenyava tot el que sabia perquè un dia jo esdevingués un bon rei. El regnat d'un rei s'alça i es pon com el sol. Un dia, quan el meu regnat es pongui amb el sol, i serà el nord d'ell. I tota aquesta terra serà meva? Tota. Uau! I aquella part ombrívola? No, allà no has d'anar mai, fill meu. Però jo pensava que un rei podia fer sempre el que un vol. Ser rei és fer sempre el que un vol. Papa, tu creus que seré un bon rei? Seràs un bon rei si recordes això. Has de respectar totes les criatures. Però jo era encara molt jove i orgullós per entendre'l. La meva millor amiga era la Nala. Ens passàvem la vida jugant amunt i avall i fent alguna o altra entremaliadura. Mireu quina parella més tendra. Calla, tu! Sereu un matrimoni perfecte. Nosaltres no ens casarem. Sento, és la tradició. Jo no em puc casar amb Nala. Clar que no, si m'és el meu millor amic. Els vostres pares ja ho han decidit. Doncs, quan jo sigui rei, aquesta serà la primera tradició en desaparèixer. Ja. Vull ser el rei. En ese cabezón, un rey no puede ser. No ha habido nadie como yo, tan fuerte y tan bello. Seré feliz lo más voraz, y así será mi voz. Pues un gato suena más feroz. Hoy yo voy a ser el rey león. Aún te queda mucho por andar, joven amo, si piensas que... Nadie que me diga. Bueno, cuando dije que... Volia ser ell, i va començar a tramar un pla que portaria unes conseqüències terribles. Per aquesta missió, comptava amb la dubtosa ajuda d'unes hienes absolutament despreciables. Altres idiotes. Ja sé que...
que no sois muy despiertos, no podéis razonar sin error. Oíd mi canción, muy atentos, no habrá un momento mejor. Tenéis el instinto atrofiado, no oléis a carroña. Os hablo de un rey condenado, si falláis será vuestro final. Preparad vuestro olfato de hiena, pronto habrá novedades aquí. Se acaba una era, la nueva os espera. ¿Y qué papel es el nuestro? Oíd al maestro, ya sé que es odioso, mas soy generoso y yo siempre devuelvo un favor. Le mataremos y así mata bien. ¡Excelente idea! ¿Quién necesita reina? ¡No, reina! ¡Idiotas! ¡Sí, habrá un rey! ¿Qué has dicho? Yo seré el rey. Apoyadme y jamás volveréis a pasar hambre. O será peor. Tenéis un futuro dorado si no olvidáis quién mandará. Mas quiero que quede claro, no daréis un bocado sin mí. Jo crec que t'agradarà. L'únic que recordo és un crit. I el meu pare salvant-me i apartant-me de l'estampida. Simba, aixeca't. No has vist el que has fet? El teu pare és mort per culpa teva. Però jo no volia. Què faré ara? Marxa lluny. Què dirà el ramat? Què dirà la teva mare? Una notícia terrible que donar-vos. El meu benvolgut germà, Mufasa, i el meu estimat nebot, són morts. Que ja sabeu qui és el rei. Ostres, Pumba, és un lleó, marxem! Però mira, Toni, és tan petit un nen. Però és un lleó que se'ns menjarà. Però i si es fa amic nostre? Això és estupidesa. Com vol que un lleó es faci amic nostre? Si es porta amb nosaltres. Però és tan petit un nen. Per què vol fer? Per què vol fer? Perquè sí. Bueno, hem pensat, ara que dius, podria... Doncs protegir, no? Ens podria ajudar, no? Voleu que ens el quedem o no? Sí! No, no ens el quedem, no? Crec que sí. Jo. Has estat a punt de morir, eh? Estàs bé? Crec que sí. Jo t'he salvat. Bueno, jo i el meu amic Pumba, però sobretot jo. Doncs, gràcies per ajudar-me, però ara me'n tinc que anar. Però... On vas? Enlloc. Ah, vine aquí i expliquem d'on vens, perquè si no... És el nostre amic, té una depre. Però ja no importa, ja no hi puc fer res, ja no puc tornar. Però... Estàs bé? Vull dir, has fet algo dolent? He fet una cosa terrible. Però... prefereixo no dir-vos-ho. Com vulguis. El meu amic Timó sempre diu, en aquests casos, que deixis el passat enrere, Sí, la nostra filosofia és deixar el passat enrere
Si el món te dona l'esquena, dóna tu l'esquena al món. Com sempre diem... Hakuna Matata! Què? Hakuna Matata! Sense angúnies ni responsabilitats. Hakuna Matata! Vive i deja vivir! Hakuna Matata! Vive i ser feliç! No ningún problema, debe hacerte sufrir. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. Hakuna Matata. Sí, es nuestro dicho. ¿Qué dicho? Ninguno, no te lo he dicho. ¿Sabes, chico? Esas dos palabras resolverán todos tus problemas. Sí, fíjate en Pumba, por ejemplo. Verás, cuando era muy pequeñín. ¿Cuándo era? Bonito, gracias. Notó que su aliento no le olía muy bien. Los demás deseaban alejarse de él. Hay un alma sensible en mi gruesa piel. Me dolió no tener un amigo fiel. Hakuna Matata, qué bonito es vivir. Hakuna Matata, vida y ser feliz. Ningún problema debe hacerte sufrir. Sí, canta pequeño, lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. Ara sóc viu. No, clar que importa. Tu ets el rei. Eh? Has estat un pot. Què fa, pallasso, nino, xeri? Número 1. No és m'empotro, sinó que és m'empostro, vale? I número 2, que no és el rei, aquest paio. Si em va, digues-li la veritat. Sí, jo sóc el rei. Ens deixeu un moment sols? Ui! Te això fa pudor! Ho sento! No, no! Tu no! Ells! És la noche no podia tornar, havia fet una cosa molt dolenta, terrible.
el rei és l'Escar. Les dines del regne, no tenim menjar, ni aigua, si no tornes ens moriran de gana. Mira, aquí hi ha de tot. Queda't aquí. Sí, pa, he vingut aquí per buscar ajuda. T'he trobat a tu. No sé. Mira, saps què? Ara tinc una nova filosofia. Hakuna Matata. Què? Hakuna Matata, viu la vida sense problemes, sense inquietuds, sense preocupacions. Però què t'ha passat? Què t'ha mateix? No, no sóc satisfeta. No, decepcionada. Comences a parlar com el meu pare. Tant de bo t'assemblessis una mica. Mira! No puc tornar. Vaig fer una cosa terrible. Vas dir que sempre estaries amb mi. No és veritat. És culpa meva. Asartes a les quatre, banano. Què fas? Vull un mimi a penar. Qui ets tu? Asartes a les quatre, banano. La pregunta és, qui ets tu? No ho sé. Tu ets el fill de Mufasa. Ara, adéu. Ei, un moment. A Mufasa, tu coneixies el meu pare? Correcció! Jo conec el teu pare. No, no pot ser. El meu pare va morir fa molt de temps. Correcció! El teu pare és viu. Segueix el pell Rafiki. Acosta't a l'aigua. Papa? Però... No, no, no puc tornar. Si tornés, m'hauria d'enfrontar al meu passat. I què fas, ara? Bé, veig que estàs aprenent. I ara, què penses fer? Mira, primer de tot, treure't el bastó. I després... tornar a casa. Majestat, les hienes estan tan afamades que estan decidides a revoltar-se. És que ho he de fer tot jo? Serafina! Escolta com ja m'agraden aquests estómacs buits. Escar, no hi ha menjar. El ramat s'ha anat. No queda cap altra opció. Hem de marxar. No ens n'anirem. Jo sóc el rei i jo dicto les lleis. Si fossis el ballet de rei, que era Mufasa. Jo sóc 10 vegades millor rei que era Mufasa. Mufasa? No pot ser! Mufasa? Ha! No pot ser! Ets mort! Jo et vaig matar! És Simba, que és viu i ha tornat! Simba, vens a la mort del teu pare! Simba, Simba! Pietat, sóc de la família! No em pots matar! Vés-te'n, no tornis mai més! Thank you.
de sofrir. No más fácil es saber de ti. Si tú me matarás. Sí, es vuestro dicho. ¿Qué dicho? Ninguno, no te lo he dicho. El meu somni.